Benvinguts, benvingudes al serial d'entrevistes als alcaldes del territori. Totes unes entrevistes que estem duent a terme per conèixer aquesta actualitat comarcal, aquesta actualitat municipal, ara, sobretot, que estem acabant aquest any de 2022 i també que ja ens acostem a unes eleccions municipals al 2023. I avui, desplaçant-nos al Baix Camp, parlem amb Josep Manel Sabater, alcalde de Castellvell del Camp. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Hola, gràcies a vosaltres. Normalment començaria d'una manera, però és que amb tu vull començar pel final. I és que la majoria d'alcaldes i regidors amb els quals hem anat parlant durant aquest temps, sobretot aquest 2022, ens comenten que moltes coses s'han quedat en el tinter, de que s'han tingut que ajornar, que s'han tingut que prioritzar per dos cops que s'han tingut que afrontar també municipalment en aquesta legislatura. Per un costat la pandèmia i per un altre costat la inflació de preus. Però és que fa més o menys un mes, en la teva presentació, que tornaràs a presentar com a alcaldable per al 2023 a Castellvell del Camp, comentaves que és que heu complert el 90% del vostre programa electoral. Sí. Molts alcaldes no dirien això. Exactament quina és aquesta recepta que heu seguit per complir aquest 90%? Més que una recepta és, com ja vaig dir el dia de la presentació, tenir un equip darrere que és un equip molt potent. ¿Vale? Aleshores, com ja sabeu, tenim societat en altre partit, que és ara Castellvell, conjuntament en Esquerra, i bueno, són gent que són molt treballadora i l'equip que tens darrere és el principal. Si ells estan funcionant, tot va rodat. Cert ha sigut que han tingut dificultats, com tothom, però bueno, al final ho han pogut tirar endavant i bueno, la nostra sorpresa. També hi ha que dir que vam fer el programa electoral pensant en les coses que es podien fer. Les coses que ens han quedat al tinter són coses que són més a llarg termini i no es podien fer en una sola legislatura. Però bueno, fantàstic, perquè han pogut anar fent tota la feina i ara estan rematant el que falta. Però clar, quan veu dissenyar aquest programa electoral, estàvem a 2019. El 2019 te diuen que tindrem una crisi sanitària durant dos anys i després una inflació de preus, sobretot accentuada per una guerra a l'est d'Europa. Doncs seria literalment un gurú per endevinar-ho. Com es dissenya aquest programa perquè després pugui ser realitzable en un 90%? Sí, bueno, a veure, nosaltres, primer, el que tu dius és cert, no pensàvem de que pogués haver res. Nosaltres vam pensar en poder fer una legislatura, fer una bona gestió i al mateix temps d'anar rebaixant tot el que és els crèdits que teníem, d'anar fent la gestió i fent coses que ens havíem proposat. I quan tu fas les coses tocant de peus a terra i no promets unes coses que després no podràs complir, lògicament, si vas fent i vas treballant i insisteixes en fer les coses ben fetes, doncs al final te surt. Vull dir, no sé, que si em dius una... Jo sempre parlo de les varetes màgiques. Varetes màgiques no tenim, però al final, si tu treballes i treballes sempre de la mateixa manera, bueno, jo crec que es pot aconseguir. I la prova està en això que t'he comentat, que el 90% l'hem tingut, ho tenim fet. I aleshores també queda un 10% que no s'ha fet. Quin seria aquest 10% que queda pendent ja per la legislatura vinent? Sí, són coses ja més complicades. És a dir, nosaltres ara en aquests moments teníem pendent el que era un auditori, ¿vale? Un auditori, primera, que és molt, molt car de fer i clar, necessites més d'una legislatura per poder-la fer. Llavors el que vam fer és posar les bases, és a dir, comprar ja el terreny on s'ubicaria, on s'ubicarà, i a partir d'aquí has de començar a treballar. Al mateix lloc on va l'auditori volem fer diferents equipaments per a les entitats i diferents equipaments per a l'Ajuntament i això s'ha de fer a poc, és a dir, no pots agafar i fer-ho tot d'una tirada perquè no tens ni prou diners ni poden subvencionar tot, no? Llavors la primera fase seria el que és l'auditori i ja ho tenim programat per a si tenim una propera legislatura, lògicament. Sempre busquem continuïtat, però per fer coses. I parlant d'aquest auditori, que seria d'aquestes obres no grans que de vegades sí, no es poden plantejar per una sola legislatura i sobretot quan les legislatures es compliquen d'aquesta manera, teniu alguna idea ja de terminis, ja en cas de que continuéssiu a més a la legislatura vinent, de quins serien els terminis perquè aquest auditori ja estigués operatiu?
Hi ha una cosa que he après de ser alcalde, és que els terminis sempre són erronis. És a dir, si et dic 2 anys, si et dic 3, sempre m'equivocaré. A veure, la idea nostra és de poder, primer has de mirar els diners que ens costa, perquè serà molt car, i a més poder treure el màxim de subvencions, no? Però la idea seria abans d'acabar la legislatura, és a dir, en 4 anys, jo crec que sí, jo crec que els 3 primers ja podríem tindre ho enllestit. Mm-hmm. Està clar. I comentàvem aquest 90%, aquest 10%, que en total fa un 100%. Ara, suposo que quan va passant la legislatura, van passant aquests anys, aquest programa electoral s'acaba convertint en un 110, en un 120 o un 130, perquè t'acaben venint noves idees o t'arriben noves idees. I part d'aquestes idees també suposo que venen a través d'aquests pressupostos participatius que per segon any consecutiu s'han recollit els pressupostos municipals de Castellbell i del Camp. Suposo que la idea us ha agradat bastant i suposo que ara mateix també aquest 100% ara ja és un 130. Sí, sí, com tu dius, és més d'un 100, podem estar sí, en un 120-130 tranquil·lament. És a dir, van sortint, quan tu estàs governant, van sortint moltes coses, i quan van sortint coses les vas fent, i sí, sí, te puc parlar de moltes coses. Van trobar el refugi, que en un primer moment ho sabíem que existia, però no, quan lo vam trobar no sabíem en quin estat estaria, hem tingut que adaptar-lo, per exemple, perquè sigui visitable, i ja tenim la porta feta, que ara esta setmana l'han acabat, i llavors hem d'acabar de fer-lo de dins, de fer la il·luminació perquè pugui ser visitable. Llavors te van sortint moltes coses que no tenies previstes i les fas, les acabes fent. Ara, per exemple, hi havia una cosa que volíem fer, que era un vial que connectés el que és Castellbell del Camp en la urbanització Castellmoster, i bueno, no hi havia una previsió concreta perquè hi havia molts de problemes en els terrenys, i bueno, vam tindre l'oportunitat de començar a fer-lo i ja tenim una part important feta, i ara ja estem treballant per a este proper 2023 i a fer una altra part més bastant important. Mos agradaria acabar-lo, si poguéssim, mos agradaria acabar-lo ja que estigués unit les dues urbanitzacions, perquè la gent no tingués que passar per la carretera i poguessin anar passejant o en bici i tal. Però vull dir que van sortint coses i les vas fent, sí, sí. De tot això en parlarem una mica, però ja que estem parlant de pressupostos participatius, bueno, parlem dels pressupostos municipals que es van aprovar fa no res, dues setmanes, si no vaig errat. A més, uns pressupostos que augmentaven en gairebé 300.000 euros. Sí. Aquests 300.000 euros, aquest augment, no, de 300.000 euros gairebé, a què respon? A la inflació de preus o a altres projectes que s'han incorporat? Exactament. No, estos pressupostos van molt senyits a subvencions que teníem. Llavors ja teníem PAM i teníem el PUOSC, que vull dir, ja teníem previstos, i mos hem de senyir a això, com tenim el pressupost, ja tenim les obres que són acondicionaments de carrers i coses que ja estaven previstes. Acaba el refugi, que és un PAM, estava en, crec que 110.000 euros, vull dir que són unes obres que ja teníem pressupostades i ja teníem la subvenció, i per això puja més diners. Però això no suposarà per als castellvellencs que de cop es puguin trobar amb un increment d'impostos en algun moment? No, no, nosaltres des del primer dia que hem intentat que baixar els impostos, la prova va ser que vam derogar unes contribucions especials que havíem posades, i a més vam baixar el preu de l'aigua pràcticament un 15%, vull dir que no, en cap moment volem incrementar impostos. Si no és una cosa estatal, nosaltres directament no tenim pensat incrementar els impostos, creiem que ja paguem prou, i de moment la idea és esta, i et dic que sempre que sigui possible per part nostra, de l'Ajuntament. Però, com hem comentat a l'inici, un dels problemes que s'han tingut que enfrontar els ajuntaments del territori és amb el tema de la inflació de preus. Exactament, allí a Castellbell del Camp, com heu afrontat específicament aquest problema? Cada cop i volta la llum valgui més, cada cop i volta unes obres que valien 100.000 euros ara valguin 150.000 euros. Això, com se li dona una resposta?
No, vull dir, no, en el cas nostre, de la manera que teníem previst tot, no hi ha hagut massa increment dels preus de les obres, ¿vale? Perquè eren bastant recents els pressupostos que teníem, i l'increment de la llum és el que ens ha costat més, les energies ha sigut brutal, però hem tingut, al mateix temps, vam fer una previsió, que va ser col·locar unes plaques solars a l'edifici de l'Ajuntament, per exemple, i això ens ha rebaixat l'energia que paguem de l'Ajuntament a menys de la meitat del que vam pagar l'any passat, quan l'energia està més del doble del que es pagava l'any passat, no? Vull dir, ara en aquests moments també ja hem instal·lat plaques solars al pavelló municipal d'esports, i també ara encara no estan en marxa perquè tenim una mica de problemàtica, però vull dir que suposo que ja primers d'any les tindrem en marxa, i també vull dir que anirà pel mateix. Podem donar energia a diferents punts del poble, i tot això farà que s'abarateixin els costos. Al fer la gestió, el que han fet ha sigut com hem anat tornant los crèdits i han anat gestionant bé les coses sense fer més gastos innecessaris, per dir-ho d'alguna manera, simplement els gastos que tocaven, i bé, jo penso que no hem tingut problema per això, perquè vull dir, els pressupostos eren molt recents de les obres que tenien que fer. I ara has parlat de tema mediambiental per aquestes plaques fotovoltaiques, per baixar aquest consum de la llum que s'ha disparat al seu preu, i parlant de temes mediambientals, ha sigut un any certament convulsa també amb el tema mediambiental, per al tema del subministrament de l'aigua, o també per al tema de que alguns municipis com és Castellvell del Camp, que ja porta més d'un mes, s'han incorporat a la recollida de brossa porta a porta. Ja després d'un mes, com està sent l'experiència? Penso que jo, molt agradable, és a dir, el porta a porta, que et vinguin a buscar la brossa a casa, vull dir, si tu ja estàs fent separació per cada matèria, és a dir, per plàstics i tal, fiques a la nit deixes la brossa i el dia següent ja no la trobes, vull dir, això és fantàstic. La gent en un principi ha reaccionat bé, hem tingut una petita part de la població, crec que bastant petita, que no estan d'acord. No s'han ficat en cap moment en contacte de l'Ajuntament ni res, sé que estan recollint firmes, vull dir, va sortir l'altre dia pels diaris, però vull dir, no, ni s'han ficat en contacte l'Ajuntament, van dir que acabaven el dia 11 de desembre de recollir firmes, però a l'Ajuntament no han presentat res. Llavors, no sé, quan presenten les firmes, les signatures, si presenten alguna alternativa, sempre es pot parlar, perquè lo normal és que la gent agaféssim el punt de vista de les persones, no? I per això estem, per escoltar, no? Però en un principi estan anant fantàstic. La gent gran me diuen a l'Ajuntament de que els han fet un favor, perquè clar, tenien que baixar per les escales, després anar fins al contenidor, i ara baixen les escales, són gent que potser la mobilitat que tenen és més reduïda, i vull dir, molta gent està contenta. Ara, sempre hi ha qui no plou mai a gust de tot, que diuen, no? Suposo que a part de respondre a temes de millorar aquests índexs de recollida selectiva i també d'intentar evitar certs moments d'incivisme, certs episodis d'incivisme, també ajudar a certa gent que tingui una mobilitat reduïda a que doncs, no té que desplaçar-se fins al lloc de tirar la brossa, però també no sé si potser aquestes signatures venen potser, és una suposició, d'urbanitzacions com pot ser Castellmoster, que potser a l'estar més a lluny el tema del porta a porta els hi és més complicat. Jo pensava que seria així, però no és així. És a dir, justament les urbanitzacions són les que ho estan portant més bé, és casc urbà. I ja et dic, no entenem, perquè com no s'han ficat en contacte amb nosaltres, les han vist unes octavilles, com si diguessin que van pegar que van pegar els contenidors, i van veure que les coses que argumentaven no tenien sentit, és a dir, que els camions contaminen, que feien soroll, que la gent gran no ho podria fer, argumenten les coses que no tenen sentit, que els cubells molestarien, que no... Vull dir, no ja et dic, no, com no m'han presentat res, no puc dir-te en què... Però el que jo he vist no té massa sentit, no té base d'argumentació. Però el que tu comentaves, el que han fet, el que han tingut que fer ha sigut perquè s'estava, és a dir,
s'estava separant molt poc, és a dir, estàvem actualment en no arribava al 30%, vale? Crec que era un 27%, i la idea nostra és de superar el 60% i si pot ser el 70%. Vale? A més estem obligats perquè s'estava reciclant molt poc. Vale? Llavors, jo crec que ha sigut un bé per a la gent del poble i jo crec que la gent cada vegada ho està veient més. Hi ha molta gent que està, jo crec que està contenta, vamos, perquè m'arriba. I parlant també de temes de futur, sobretot per la legislatura vinent, és per exemple aquest tema d'aquest soterrament de línies elèctriques que passen tant pel terme municipal de Castellvell del Camp com també després per Reus, i que és un projecte conjunt que teniu amb l'Ajuntament de Reus. Sí. Sé que has dit que no ets molt donat a donar terminis perquè sempre s'acaben movent, però teniu una idea de quan podria realment aquestes obres arribar a donar-se a terme? Serà la legislatura vinent suficient per portar-les a terme? Jo penso que sí. Jo penso que sí, la idea és esta, la idea és 2023 i ja poder tenir, és a dir, nosaltres ho hem pressupostat per a 2023, la part que ens toca a nosaltres són en diversos anys, però jo penso que el 2023 podem començar les obres, jo estic segur que sí. Ara ja t'he dit que sempre m'equivoco quan faig previsions, però no, jo penso que sí, que el 2023, a més la gent del Pinar ja mereixen de que els donéssim una resposta. Nosaltres hem estat lluitant des del primer dia amb ells i crec que sí, crec que esta vegada ho aconseguirem, ojalà, que ja està tot, més o menys ja està tot encarat ja. Tot encarat, però també depèn de l'Ajuntament de Reus, perquè a més... crec que ells afronten la major part de l'import. Sí. Clar, estem parlant de la legislatura vinent i sabem tots que ara vindran unes eleccions municipals molt interessants a Reus, perquè justament l'alcalde que porta ja més de 10 anys sent l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, no es torna a presentar. És a dir, que arribem potser en el moment més convuls i que més fàcil de que pugui passar qualsevol cosa. Teniu por que, depenent de com poguessin sortir aquestes eleccions municipals a Reus, aquest projecte de soterrar aquestes línies elèctriques pogués tirar endavant o enrere, o constateu que en el consistori reusenc en general hi ha una bona acceptació d'aquesta idea? Sí, a més que ho han pressupostat ja també, a més d'això els grups municipals estaven tots d'acord, van votar per a poder fer el soterrament de les línies. Jo crec que sí, que a dia d'avui tots els grups de Reus estaven d'acord. Vull dir, no crec que sortir del color que surti l'Ajuntament de Reus no hi haurà problema. Jo espero que surti la Noemí, vull dir, lògicament jo sempre tiro cap a casa, però jo crec que no tindrem cap problema. Ara, i a més, si tenim que parlar la senyora Noemí, vull dir, crec que ja estarà fet. Que és la que també, la persona que també ha estat al costat nostre durant tot aquest temps que hem estat treballant per a poder fer el soterrament de les torres. I també per un altre tema que ja has comentat, i així breument, el tema del refugi antiaeri, que veu començar les obres de condicionament aquest setembre, si no vaig d'allò. També suposo que els terminis estan més clars perquè és una cosa que ja ha començat. Ho podríem veure ja acabat el 2023? Sí, i tant que sí. És a dir, la porta que era el més complicat ja està feta, és a dir, a més ha quedat molt bonica l'entrada. I ara ja només falta una part de condicionament, ficar les llums dins i ja està. És a dir, jo crec que sí, vull dir, ho tenim pressupostat ja i estava, si no recordo malament, estava preparant-se per licitar. És a dir, que a començaments d'any ja podem tirar-ho endavant i intentarem que sigui el més aviat possible. I quan ja estiguin acabades aquestes obres de condicionament, quin és el projecte que té l'Ajuntament per fer amb aquest refugi antiaeri? El primer que ens agradaria és fer jornades de portes obertes per a que la gent del mateix municipi, la gent de Castellvell, pugui veure el refugi. No? És el que van fer els seus avantpassats per a guardar-se de bombardejos, no? I volem fer el primer és això, no? I després el que voldríem és que pugessin col·legis, intentarem
parlar en diferents col·legis de Reus perquè quan vulguem pujar a veure el refugi puguem pujar i tenir una persona que faci les explicacions. Després estàvem mirant si faríem visites concertades en grups de gent o tindríem alguna persona. Això encara no ho tenim encara clar del tot perquè ara de moment, fins que no acabéssim de pagar els crèdits que tenim a l'Ajuntament d'anteriors legislatures, no podem agafar cap persona més i llavors estem limitats per aquí. Llavors serien coses voluntàries. Per tant, ara, a dia d'avui, no puc dir com quedarà al final el que és les visites, però sí, la intenció és que es puguem fer visites escolars i que puguem vindre grups de gent. Doncs així ho heu escoltat, Castellví del Camp, que és potser un dels municipis que... Doncs sembla que per aquest 90% ja complert del seu programa electoral més bé van poder gestionar aquesta pandèmia, però que encara i així queden molts temes pendents que ja seran doncs, per una següent legislatura de 2023. Josep Manel Sabater, alcalde de Castellví del Camp, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres als micròfons de Radio Ciutat. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre, a la vostra disposició.